I el, el que us vull transmetre és que, com que hi ha moltes persones i que intentarem fer-ho de forma endreçada, és a dir, eh, farem, com molt bé s'ha dit la Sílvia, farem una parada, però fins la parada, o sigui, des que comencem ara, fins l'hora que anirem a esmorzar o a fer el cafè, tractarem el que és la part de digitalització i la part de còpia autèntica. I després, quan tornem, farem la part de notificacions. Dins d'aquests blocs, dels dos blocs, ho farem estructurat de la següent manera. Primer començarà sempre la Ruth Molina, que és la nostra assessora jurídica, i farà aquesta visió més jurídica de les eines. Després entrarem el Francesc i jo, i aleshores que som, farem més a part més eh, pràctica. No? Jo el que faré en un principi és dissenyar o una petita explicació del mòdul en si, i després amb el Francesc ell farà més la part eh, pràctica i la farem amb l'ordinador. Per tant, bueno, sabem que quan estem treballant amb tecnologia doncs, sempre tenim algun risc, però bueno, preferim assumir-lo que no fer-ho amb, amb pantallazos. I després ell farà sempre, ens hem repartit els papers, jo dic, Francesc, tu què vols fer, de funcionari o de ciutadà? I bueno, no hi ha opció, fas de funcionari i ell farà aquesta part de funcionari i ho intentaré fer, que té molt poquet paper el que és la part de, de ciutadà. Però també en algun cas és important, el que em refereixo, que veiem aquesta doble visió. I jo, dit això, pues, eh, encantada d'estar tots nosaltres amb vosaltres. Doncs pues comencem. Ruth, quan vulguis. Doncs bé, som -hi. Bon dia a tothom i moltes gràcies per l'assistència. No, ja estic bé, estic bé. Perfecte. Doncs, bueno, primer farem una, farem una petita introducció, no la teniu en els apunts, però sí per emmarcar una mica per què estem aquí avui, per què estem treballant aquests aspectes de la llei de procediment administratiu i aquests dos elements tan importants com són la còpia autèntica i la notificació electrònica. Com ja sabeu, doncs, ja va entrar en vigor el dia 2 d'octubre la llei 39 barra 2015, ha sigut una llei que ja fa un any que la tenim tots a sobre de la taula i allò que ens fa mandra, no? perquè parla de coses que moltes vegades no entenem i que doncs, definitivament doncs, ha, ha deixat sense vigència la 3092 i per tant és aquest punt d'inflexió que doncs, a, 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 fa que les administracions públiques tinguin aquesta veritable o encarin aquesta veritable transformació cap a l'administració digital, cap a l'administració electrònica. Fins ara, com ja sabeu, tota aquesta administració electrònica estava regulada per la llei 11-2007, doncs amb aquests aspectes de la còpia autèntica que ja hi eren, amb aquests aspectes de la notificació electrònica que també hi eren. Doncs, definitivament, la llei 39 emmarca tot el procediment administratiu amb un procediment administratiu eminentment electrònic, purament electrònic, i per tant doncs, bueno, comencem a posar al dia i a transformar aquests documents en paper amb el document electrònic. Per tant, a transformar aquest expedient. Com ja sabeu, la llei 39 doncs, eh, centra el, el, el nucli de la reforma en, aquesta, en aquest expedient electrònic. Eh? Per primera vegada parla de l'expedient administratiu com un expedient eminentment electrònic, com he dit, amb naturalesa electrònica. Ja no existeix l'expedient en paper a partir del dia 2. No, segurament això és una irrealitat per molts de nosaltres, però efectivament la llei des del dia 2 d'octubre ja diu no hi ha expedients administratius en paper, són electrònics. Què vol dir això? Que la documentació administrativa i la documentació privada que incorporem en l'expedient és documentació electrònica, són documents electrònics, en format electrònic. Per tant, eh, els elements de còpia autèntica i de notificació són dos d'aquestes figures jurídiques que tenim dintre de l'expedient administratiu que efectivament hem de transformar. Eh? Fins ara teníem molta regulació de còpies autèntiques, tant de l'Estat, registres, notificacions, evidentment, les teníem totes uh, dintre del, de la llei 3092, la forma de notificar, com l'avís de recepció, com ho rebíem, com ho enviàvem. A partir d'ara doncs, tenim tots aquests aspectes incorporats a la llei de procediment administratiu. Uh, apuntar que la llei, la llei de procediment fins i tot va molt més enllà que la 3092, vull dir, entra fins a la cuina de les administracions i fins i tot ens diu com hem d'elaborar algun d'aquests processos que fins ara deixava a nivell reglamentari per cada administració, i ara realment entra en molta profunditat en molts aspectes que ara veurem i que per tant ens obliguen també a adaptar la nostra normativa específica o sectorial d'aquests aspectes o d'aquests àmbits. Uh, Dir-vos també que estem en un moment de constant evolució interpretativa, de criteris, tecnològics... Ara mateix tenim una tecnologia, eh, tenim una, una, uns criteris que s'estan també coent, s'estan treballant, L'Estat està pendent també d'aprovar un reglament que desenvolupa la 39-2015 per alguns aspectes específics d'administració electrònica. Per tant, possiblement d'aquí uns mesos, l'any que ve o d'aquí uns mesos, s'aprovarà aquest reglament i possiblement algun d'aquests aspectes que avui estem treballant o d'aquestes interpretacions que avui treballem doncs es podrien veure afectades. Per tant, Uh, molt important. Eh? Vull dir, anar, anar, anirem fent seguiment d'aquesta evolució, també les, uh, les nostres eines estan amb canvis i amb adaptacions constants a la normativa, per tant, algunes qüestions que avui explicarem uh, no estan adaptades encara als, a, la, a la tecnologia, que per tant d'aquí uns mesos doncs, també podrien estar uh, modificant-se. Uh, per últim, explicar-vos que el, pel que fa a l'establiment de criteris i d'instruccions en general, la Secretaria de Funció Pública està elaborant una sèrie d'instruccions, com ja sabeu, per poder doncs, clarificar i fer un tractament el més homogeni o el més transversal possible a certs aspectes de la llei que realment tenen un impacte important en el nostre dia a dia i en la, la nostra manera de, de fer tramitació eh, del procediment administratiu, com és ara la e-còpia, Uh, i com és ara bueno, la còpia autèntica o la notificació electrònica. A mesura que anem elaborant aquestes instruccions, doncs, anirem també publicant-les i compartir-les amb tots vosaltres, perquè també vosaltres doncs, pugueu valorar la vostra pràctica, si el criteri és adient o no a la vostra pràctica, i doncs, bueno, també aquestes instruccions doncs, podran anar evolucionant i podran anar canviant a mesura que nosaltres anem concretant molt millor aquests, aquestes interpretacions. Feta aquesta petita instrucció, pel que fa a la còpia autèntica... La còpia autèntica realment eh, té una importància cabdal en el procediment administratiu. A la 3092 ni es mencionava la còpia autèntica. crec que eh? es parlava de còpies que feia el ciutadà, còpies sellejades. Eh, nosaltres hem desenvolupat normes específiques sobre compulses, sobre certificacions, sobre còpies autèntiques també. però aquesta figura de còpia autèntica a la 3092 era inexistent. Eh? No se'n parlava en tot el text. Ara per ara, la llei 39 incorpora un nou document administratiu amb uns requisits molt específics, amb, una, amb, una, amb uns efectes molt específics i al llarg de tota la llei anirem trobant doncs, a, a tràmits o processos on s'incorpora la còpia autèntica com a aquell document administratiu important i necessari i obligatori. Per tant, la llei 39 ens obliga amb aquesta unificació del sistema de copiat autèntic com el sistema de copiat de documents electrònics en general. Ara ja no tenim còpies, eh, còpies eh, compulsades, no tenim certificats. La llei diu que el que vulgui tenir una còpia amb efectes i eficàcia igual que l'original haurà de fer una còpia autèntica. Per tant, queda molt clar quin serà el tipus de copiat que haurem de realitzar per poder tenir aquesta validesa i aquesta eficàcia dels documents. Per tant, aquest, eh, aquest tractament específic. També hi ha un tractament especial pel que fa al rebut del registre d'entrada que eh, l'eleva còpia autèntica perquè pretén que sigui eh, prova irrefutable de l'acte o del tràmit realitzat per part dels ciutadans. I diu el rebut haurà de ser també còpia autèntica. També té un tractament específic. Eh, també permet doncs, aquesta copiat autèntic tant d'originals com de documents còpia. Fins ara també fèiem aquestes compulses únicament quan revisàvem l'original o certificàvem un document quan era en original. Doncs ara permet la llei que la còpia autèntica es realitzi també de documents còpia, no només d'originals. Uh, també utilitza la còpia autèntica com un element perquè el ciutadà pugui comprovar l'autenticitat dels documents que tenim a l'administració en els nostres expedients i comprovarà a través del CCB, ja ho explicarem ara, aquesta autenticitat del document, és a dir, no li, donarem, no li lliurarem un document original, sinó que amb aquesta còpia autèntica, a través de la comprovació del CCB, podrà veure electrònicament que aquell document existeix i que és autèntic. Evidentment, només ho podrà comprovar accedint a l'eina electrònica, perquè evidentment el document ja hem dit que haurà de ser electrònic. Per tant, hi ha un impacte normatiu amb aquesta, amb aquesta modalitat, Uh, hi ha un impacte normatiu molt important, hem de revisar els nostres procediments, hem de revisar els nostres tràmits on ja incorporàvem còpies autèntiques, compulses, per valorar si hem de canviar-les, si hem de modificar-les uh, per aquest tractament específic de la còpia autèntica i adequar-les a la llei de procediment administratiu actual. Eh, per tant, doncs, bueno, una mica la instrucció que ara us presentarem amb tot el contingut i l'adaptació a la 39 pretén una mica això, doncs establir en quins casos de la procediment administratiu caldrà fer còpies autèntiques en caràcter general, però a banda, vosaltres, en el vostre dia a dia, amb els vostres procediments i amb la vostra, sobretot, amb la vostra normativa sectorial, haureu de tenir aquesta visió de què, eh, què, què necessito. Necessito una còpia autèntica, necessito una digitalització conformada, necessito un certificat... Doncs ara, ara ho anirem comentant. Pel que fa al marc normatiu de la còpia autèntica a Catalunya, ja teníem desplegat bona part del marc normatiu en, en l'àmbit d'administració electrònica, pel que fa a la còpia autèntica concret, concretament. La llei 26 eh, també establia aquesta sobretot pel que fa a l'accés del ciutadà a l'administració per poder tenir còpies dels documents eh, de, de la, dels expedients administratius, doncs ja feia aquesta, aquesta menció sobre que el ciutadà tindrà dret a obtenir còpies electròniques dels documents electrònics. També la llei 29 feia aquesta menció pel que fa amb el, amb el, amb el dret d'accés, sobretot vinculat amb el dret d'accés i com li lliurem al ciutadà aquesta documentació electrònica. El decret 56, en l'article 39, ja establia que era una compulsa i una digitalització de documents, una compulsa electrònica. Introduïm el concepte de compulsa electrònica amb el mateix paral·lelisme que, que en paper, d'alguna manera, fem aquesta, aquesta aquesta transposició del paper a l'electrònic amb els mateixos termes, no hi ha una modificació. Eh, el decret de 232 del, del 2013, pel qual es crea la seu electrònica, ja incorpora una definició específica del que és el CCB i de les característiques i el funcionament del registre electrònic, especificant el que el registre haurà de tenir, haurà de fer un rebut, una còpia electrònica d'aquest document, i per últim, el decret 277 del 94, que estableix quins òrgans de l'administració de la Generalitat tenen competència per elaborar còpies autèntiques. Eh? Doncs aquest seria una mica el marc normatiu català que, evidentment, com hem comentat, està allà en vies també de reforma i de revisió per poder adaptar-lo a la llei de procediment. Uh, L'entrada en vigor de la llei de procediment i, per tant, tot això que estem parlant avui, quan entra en vigor, quan s'ha de fer efectiu? Doncs uh, des del dia 2 d'octubre, ja ho hem dit, des del dia 2 d'octubre entren uh, en vigor tots els aspectes que tenen relació amb els drets i les garanties del ciutadà pel que fa al procediment administratiu. Per tant, dret a obtenir còpies autèntiques, dret a rebre aquesta còpia autèntica de document en paper quan, uh, quan l'administració m'ho hagi de lliurar en paper... L'eliminació del paper a la tramitació administrativa també ha entrat en vigor el dia 2, encara que, que sembli mentida. No? Tots nosaltres continuem treballant bona part del procediment en paper. Per tant, que sapigueu, s'ha derogat la llei 3092 i s'ha derogat la llei 11-2007, que era la que regulava bona part d'aquesta còpia autèntica en el procediment administratiu electrònic. Uh, tenim fins al l'octubre del 2017 per fer l'adaptació normativa, per començar a adaptar totes aquestes normes que estem explicant ara, que s'han quedat uh, obsoletes o que no s'adeqüen ben bé a la llei de procediment, per tant caldrà una, una adaptació a l'octubre del 2017. I en el 2018 entren en vigor, doncs, com sabeu, el, aquests aspectes de la llei com són la registrada d'apoderaments, l'electrònic, el registre de funcionaris habilitats per fer còpies autèntiques, l'arxiu electrònic únic i l'obligació, entenem nosaltres, l'administració de la Generalitat, l'obligació de fer ús dels mitjans electrònics, de comunicar-se electrònicament als uh, col·lectius que s'estableixen en l'article 14.2. Eh? Empreses, associacions, fundacions, etc. També uh, especificar que la notificació obligatòria pels subjectes obligants. és una obligació de l'administració, per tant ja ha entrat en vigor també. Ho explicarem després. Per tant, ara doncs, per explicar-vos una mica el que, els aspectes de la Llei 39, pel que fa les consideracions de la Llei 39 pel que fa a la còpia autèntica, ho explicarem a través de l'explicació de la instrucció. Sabeu que es va aprovar el passat mes de novembre una instrucció per la qual s'establien aquests criteris de, i, i el procediment per elaborar còpies autèntiques per part dels òrgans de l'administració de la Generalitat. Una mica l'esquema d'aquesta instrucció. Es detalla l'objecte d'aquesta instrucció, eh, la validesa i els efectes de, la, de les còpies autèntiques, les regles generals per emetre còpies autèntiques competències per poder elaborar còpies autèntiques, els procediments d'elaboració i la gestió documental d'aquestes còpies electròniques. Pel que fa a l'objecte? Doncs l'objecte d'aquesta instrucció, com hem comentat, és establir aquests criteris tècnico-jurídics eh, i organitzatius per a l'expedició de còpies autèntiques. És a dir, intentem establir un mínim de criteris perquè totes les administracions, a l'hora de realitzar còpies autèntiques, doncs, segueixin més o menys eh, els mateixos eh, criteris. Eh, també pretén regular eh, l'ús de e-còpia de, de, de e i del mòdul de digitalització com a eines corporatives per a realitzar aquesta, aquests documents, per a poder efectuar aquesta, aquest procés. A l'àmbit d'aplicació, doncs, el de l'article 2 del decret 2000, 2009, com ja sabeu, és el que d'alguna manera ens dona la competència per poder fer aquestes activitats corporatives als òrgans de la Generalitat i queden emmarcats en aquests àmbits subjectius. I establim el concepte d'una còpia autèntica. Què és una còpia autèntica? Doncs una còpia autèntica és un document electrònic que ha expedit una administració amb un valor probatori ple sobre els fets i els actes que documenta i que equival a un original. És una còpia, és un document nou administratiu que es còpia i que d'alguna manera valida el contingut d'un document original. Aquest document, pel que fa a la validesa i els efectes jurídics, aquest document acredita l'autenticitat de la còpia des de la perspectiva de la seva identitat amb el seu original. És a dir, autentica el contingut del seu original, fa autèntic aquesta, aquesta, aquest contingut. Té efectes certificants, una còpia autèntica sempre té efectes certificants eh, perquè garanteix les dades que conté aquesta, aquest document original. Per tant, no tenim cap eina electrònica per realitzar certificats. Ara mateix nosaltres no, és que fet, no, no, no fem gaires a l'administració, això és un, un tema més d'administració local, que el secretari certifica tots aquells actes administratius que fa el, el govern de, de cada consistori. Nosaltres fem certificats, però majoritàriament fem compulses, no? per, per dir-ho d'alguna manera. Per tant, per fer certificats també podem fer compulses electròniques, perquè té efectes certificants sobre eh, les dades que conté les còpies autèntiques de documents privats només tindran efectes administratius. Eh? Per tant, els documents privats tindran efectes administratius per a totes les administracions. Eh? A més, les còpies autèntiques que efectua una administració també són vàlides per a totes les administracions. Per tant, una còpia autèntica que realitza la Generalitat de Catalunya sobre una resolució determinada tindrà els mateixos efectes i la mateixa validesa a la Comunitat Autònoma de Madrid o a l'Administració General de l'Estat per al algun tràmit eh, estatal tenen la mateixa validesa i l'eficàcia que els documents originals i, ja ho hem dit, la mateixa validesa davant la resta d'administracions. És a dir, que si un document electrònic, un document a una resolució determinada, ha de tenir uns efectes, evidentment la seva còpia tindrà els mateixos efectes i el, i el mateix abast i eh, no aplica el, eh, aquesta eficàcia a les còpies de documents públics, notarials, registrals, judicials o els de diaris oficials que regeixen per la seva pròpia norma d'elaboració de còpies autèntiques. Eh? Eh, els òrgans que poden elaborar còpies autèntiques. Doncs, qui pot elaborar-les? Els funcionaris habilitats, que hauran d'estar eh, inscrits en aquest registre de funcionaris habilitats que hem dit que entrarà en vigor en el 2018. Eh, i que tenen atribuïda aquesta capacitat per fer-ho. I eh, també es podrà realitzar per actuació administrativa automatitzada. Eh, sabeu que aquella actuació administrativa automatitzada és aquella actuació on no intervé el, el funcionari públic i que la realitza una màquina, una eina o una plataforma. En caràcter general s'estableix que ho farem per actuació administrativa automatitzada eh, uh, excepte doncs, que hi hagi algun òrgan, alguna, algun procediment que la còpia autèntica ha de, hagi d'anar específicament signada per a l'òrgan competent. La competència dels òrgans es regula, com hem dit, en el, el, el decret 277 barra 94, que és encara el que tenim vigent i el que ens dona aquesta competència general per fer còpies autèntiques i el procediment per delegar aquesta competència, etc. Realment, a partir d'ara, doncs, haurem d'anar creant aquest registre, ja veurem com, com es crea. També diu la llei que en aquest registre, com a mínim, hauran d'estar tots els funcionaris de registre, de les oficines de registre o de les oficines d'assistència en matèria de registre a partir del 2018, perquè seran els que majoritàriament hauran d'atendre la demanda dels ciutadans de poder realitzar còpies autèntiques de la documentació que incorporin en l'expedient. A banda d'això, doncs, haurem d'establir doncs, aquest registre d'habilitats per poder incorporar tots els funcionaris que hagin de realitzar i també s'haurà de revisar aquest, uh, aquest decret de competència dels òrgans. Però de moment és el que tenim aprovat, per tant, és el que trobareu a la instrucció. A uh, les regles generals per expedir còpies autèntiques. Uh, D'entrada, per fer una còpia autèntica, hem de tenir un document administratiu que sigui vàlid. Eh? La validesa del document administratiu és molt important en aquest sentit. No podrem fer una còpia autèntica d'un document administratiu que no hagi estat vàlidament emès. Sabeu que hi ha un article nou a la llei 30, no posar la transparència, però bueno, si no la, la passarem, que és una mica la, la transparència que parla de, les, de la validesa del document administratiu, quan un document administratiu és vàlid. Un document administratiu és vàlid, diu la llei, quan s'ha més electrònicament, quan ha incorporat la signatura electrònica, quan té les metadades mínimes obligatòries, quan eh, té una referència temporal en el moment en què s'ha més, quan conté la informació eh, de la naturalesa que sigui arxivable amb suport electrònic, amb un format susceptible d'identificació i tractament individualitzat. Eh, només quan el document administratiu té tots aquests requisits, és vàlid, per tant es podran fer còpies autèntiques. Eh? Vull dir, és la, la primer, el primer condicionant, no podem fer còpies autèntiques de qualsevol document administratiu que tinguem, sinó aquells que siguin efectivament vàlids i hagin estat vàlidament emesos. Pel que fa al, a la regla general per expedir còpies autèntiques, pel que fa a l'aportació, en el moment de l'aportació de documents per part de l'interessat, Sabeu que un dels, de la, dels elements més importants en què opera la còpia autèntica és quan la, la, el procediment administratiu ens diu com el ciutadà, que fins ara doncs, aportava els documents en paper en el nostre registre, com s'hauran d'incorporar aquests documents ara per ara en l'expedient administratiu. Pues doncs diu la llei que qualsevol document eh, en paper que presentin els interessats i que s'hagi d'incorporar ha haurà de ser còpia autèntica. Diu també eh, que també haurà de ser còpia autèntica aquells documents que el ciutadà presenti i que la, el procediment administratiu estigui obligant-li a presentar-lo amb document original. És a dir, sabeu que ara, els, el, en caràcter general, els ciutadans no estan obligats a presentar originals. Amb una còpia hem de donar per vàlida la presentació del requisit, a excepció que hi hagi una llei que estableixi que ha de presentar l'original. En aquest cas, el ciutadà podrà adreçar-se a l'administració i demanar una còpia autèntica on consti que el document que porta és original, eh? que té la seva condició d'original i haurà d'anar dintre de la còpia autèntica. Eh, pel que fa als documents electrònics, en suport en paper. Quan l'administració hagi de traslladar un document electrònic en suport paper en el ciutadà, l'haurà de realitzar, l'haurà de lliurar a través d'una còpia amb codi segur de verificació, precisament per permetre la comprovació de l'autenticitat del document a través d'aquest codi i a través d'aquesta comprovació a seu electrònica que ara veurem. Per tant, els documents administratius o privats que també tingui l'administració en suport paper s'hauran de digitalitzar i lliuran al ciutadà també a través d'una còpia autèntica, que també incorporarà aquest CCB, evidentment, i se li haurà de proporcionar en paper aquesta còpia autèntica. També establim una altra regla general, que és un, com una mena de... de bueno, primer, la de la còpia autèntica de la resolució, que també estableix la llei que en l'expedient administratiu s'haurà d'incorporar eh, una còpia certificada de la resolució. Com ja hem dit, no tenim cap eina tecnològica ara per ara, no vol dir que d'aquí un temps la tinguem, però ara per ara no tenim cap eina tecnològica que ens permeti certificar, per tant, la còpia autèntica té efectes certificants i utilitzarem la còpia autèntica per eh, la còpia autèntica de la, de la resolució per fer, per donar compliment a aquesta certificació de les resolucions i per tant les resolucions s'haurien de notificar també amb, amb còpia autèntica. També és, en, eh, per últim hi ha un calaix de sastre que dèiem quan un document eh, no disposi' un document administratiu no tingui les metadades mínimes, però imaginem-nos ara sobretot un document que jo tinc signat electrònicament, allò que estem fent des de fa molt de temps que és elaborar còpies, eh, documents signats electrònicament però que s'han quedat en el nostre back office, que jo m'imagino, eh, vaig a, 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 agafar aquell document, veig que la signatura no és vàlida, està signat vàlidament, però ja no puc comprovar aquella signatura, doncs potser amb una còpia autèntica li puc lliurar al ciutadà sense que el ciutadà tingui que doncs, esbrinar si era vàlida o no era vàlida, d'alguna sí. manera a, fem aquest pack i, a, i s'allegem aquesta còpia autèntica donant-li la, la validesa al document és un calaix de sastre, no és una norma general, és, un, és en algun punt en què la, en la vostra gestió documental veieu doncs, que el document eh, per lliurar-lo doncs, no té totes aquesta, tot aquestes, eh, aquestes condicions mínimes o no les podem comprovar, doncs una còpia autèntica es podria fer ús. De tota manera, eh, rematem sobretot aquesta calaix de sastre a l'avaluació de la gestió documental per descomptat per poder donar validesa al document que resulti. Pel que fa al procediment d'elaboració de còpies autèntiques, també la instrucció, d'alguna manera, el que fa és explicar d'una manera molt general i sense entrar en, en detalls massa, massa tècnics, que això ja, ja ho faran ells a la seva presentació ara, doncs com, com utilitzarem aquestes eines? Doncs accedirem en els mòduls a mitjançant la petició a les àrees d'organització, això ja ho sabeu tots, les àrees d'organització donen d'alta als usuaris i amb la identificació d'ATRI es podrà accedir a, aquesta, a aquests mòduls de digitalització i de còpia autèntica. Uh, pel que fa als procediments de documents en format paper. Doncs sabeu que tenim el mòdul de digitalització per poder fer aquest canvi, aquesta transformació de document. És a dir, tenim un document paper, que ja hem dit que a l'administració ja no podrà entrar en paper, uh, o, o en l'expedient ja no podrà entrar en paper més aviat a, a, a partir del dia 2 d'octubre. Què fem? Hem de fer un, un procediment per canviar un procés, per canviar un procés tecnològic, per canviar del paper a l'electrònic. Com el farem? A través d'aquest mòdul de digitalització. El mòdul de digitalització és aquesta eina que ens permet transformar un document paper en un document electrònic amb plenes garanties. Què suposa aquest procediment? Un acarament. El funcionari amb aquest mòdul entrarà en el, en, el, en, la, en, el, en el document, veurà el document, farà aquest acarament que fins ara fèiem amb, visualment en paper Eh, i doncs, li generarà aquest document nou, aquest nou document administratiu, que és el de la digitalització, que va signat amb un CCB, amb un segell d'òrgan, i que ens crea aquest nou document i que ens permetrà posteriorment doncs, incorporar-lo a l'expedient en, en forma de còpia autèntica o com es caigui. És important que amb aquest mòdul de digitalització les metadades que genera, el document de metadades va a part, i ara us explicarà la Rosa i el, i el Francesc, com hem de gestionar aquests documents de metadades i aquest document eh, que resulta de, del procés de digitalització. Pel que fa als procediments de documents electrònics, el procediment de copiat autèntic de documents electrònics, doncs, bueno, accedirem al mòdul de còpia autèntica i per als, tant els documents públics o privats que porti en el ciutadà, ja ho hem dit documents públics o privats es podran fer aquests, eh, uh, aquestes còpies autèntiques. Uh, també el, sapigueu que el document mateix, en aquest cas sí, ja us ho explicaran també, incorpora ja les metadades i aquest CCB que, per, que per natal, aquest codi segur de verificació, que permetrà, permetrà la consulta i la comprovació del document a la seu electrònica per part del ciutadà. I per últim, la gestió documental de les còpies autèntiques. Eh, ens remetem directament, evidentment, a l'ordre de cultura, la 172 2014, Eh, que ja s per la qual s'aprova aquesta gestió documental de documents electrònics i d'arxiu i sobretot els criteris a la valoració de gestió documental pel, per part dels grups de treball multidisciplinars. Què fem amb aquests documents resultants, amb aquests nous documents resultants que s'han d'incorporar a l'expedient, com els incorporem, eh, eh, quina vigència, quina classificació, tot això, heu d'anar de la mà dels uh, vostres uh, arxivers i amb aquest grup de treball, sobretot, que té molta, molt d'impacte i molta importància per treballar aquests aspectes, doncs que, com els haig d'arxivar, com els haig de, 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 gestionar a nivell d'expedient de, administratiu. I jo fins aquí la meva part. Sí. Oh, tant. Aquí? Sí, ja sí. ja. Vols estar aquí? a la meva. Ah, vale. Bé, bueno, continuem la presentació. Doncs, eh... Bueno, la ruta ens ha explicat no, que amb aquesta visió jurídica, els mòduls que tenim ens ha deixat molt clar que hem de canviar la nostra forma de treballar, que les nostres taules encara hi ha massa papers. Eh, sempre faig la pregunta. No, Algú no té papers a la taula i ho fa tot electrònic, si us plau. No? Tenim una persona que sempre contesta. Sabia que estaves, per fer la pregunta. <laughs> Clar, que passa que una persona de 850 crec que ens falta avançar en la el missatge electrònica. Bé, bueno, doncs eh, és important no, saber que totes aquestes eh, actuacions que fem amb el nostre dia a dia, el, aquestes eh, consultes que fem interoperabilitat, aquestes eh, actuacions de registre, aquestes eh, eh, demandes de documentació, tant al ciutadà com entre, entre nosaltres o amb altres administracions, les resolucions que fem, les notificacions, totes aquestes coses que ens sonen molt familiars, no? doncs hem de tenir la seguretat i la garantia de que des de que tenim les eines tecnològiques darrere. No? O sigui, quan es donen la normativa, d'alguna manera necessitem tenir les eines que ens doni aquesta tranquil·litat, no? per dir, vale, jo tinc aquest encàrrec i de quina manera el puc afrontar. Doncs això és el que hem de tirar cap endavant tots plegats en tenir aquestes eines que ens ho permetin. Per tant, quines són eh, les eines que disposem actualment. Tenim eines, com ja sabeu, que li diem la caixa d'eines eh, corporatives més vinculades a la tramitació electrònica. Eh, jo he posar aquesta presentació i l'anterior rosa, que només parlem de tres mòduls, efectivament. Parlem de tres mòduls del dia d'avui, és el, el mòdul de, que estan més aquí al mig, el mòdul de... No, tenim el punt. Aquí? no, ja està, ja està. Amb això, ja està, ja està eh, del mòdul de, de notificació al final, el mòdul de digitalització i de còpia autèntica. Però aquests eh, mòduls conviuen no, en tot un conjunt harmonitzat d'altres eines que es parlen entre elles i que tenen certes integracions. La, els mòduls comuns que li diem, que entre d'altres són aquestes que parlem avui, però en tenim més, hem de saber que s'ofereixen mitjançant la pica. Oi que us sona la pica? Segur que molts de vosaltres som a la pica la coneixem. La pica, a més a més d'oferir aquests mòduls eh, tecnològics, aquests mòduls comuns, també la fem servir per la interoperabilitat. També són paraules que us sonen a vosaltres. Segur que molts de vosaltres esteu fent servir a, a dia d'avui consultes d'interoperabilitat. Doncs, ¿pogueu fer aquestes consultes, aquestes consultes que feu eh, sobre, la, el, sobre el títol de família nombrosa o algunes dades de l'agència tributària, doncs les podeu fer gràcies a que tenim la pica. Però també tenim tot el tema de la tramitació. És eh? aquest punt que tenim aquí al mig, podem tramitar amb els nostres portals gràcies a que tenim també la pica. Per tant, la pica és la que sustenta aquests mòduls que avui explicarem. Què passa? Que si parlem de tramitació, la tramitació bueno, és, és, és tota aquesta relació que tenim amb el ciutadà, amb les empreses, amb el món local mitjançant aquests frontals que també coneixeu. No? Tenim el tràmit GenCat per la relació amb la ciutadania, tenim Canal Empresa per la relació amb les empreses i tenim l'IACAT per la relació amb altres administracions. Aquestes entrades de formularis, de sol·licitud d'informació són possibles gràcies a que, a més a més, tenim, per una banda, l'IACAT i tot el tema de GESIT i pica. Fa, fa que aquesta informació ens arribi als nostres sistemes de gestió. Sistemes de gestió que alguns poden ser departamentals, eh? teniu segurament vosaltres eh, desenvolupaments a mida, els vostres sistemes de gestió per al vostre dia a dia, no? fer les vostres eh, actuacions pròpies de la gestió de l'expedient. Però també hem de saber que tenim una sèrie de, de, de tramitadors a uh, corporatius, que us explicaré ara només una bella pincellada, que sapigueu que si esteu tractant de, amb temes de subvencions i ajuts, doncs disposem d'una aplicació per gestionar-los, que es diu TAIS. Mm? Sí, en el, que, en el cas de que estem relacionats amb temes d'empresa i que siguin eh, tràmits que estan incorporats dins del pla FUE, sabem que intervé la TAIS. Eh? El TAIS tei, tei, és que tei, tais, tei, clar, és que això, doncs eh, intervé el tei. El tei, l'incament és la tais i el tei, no? Li canviem, intervé el tei. Aleshores, depenent del nivell d'acord de serveis que s'estableixi entre el departament i la OG, doncs actuarà amb més o menys funcionalitats el tei. Uh -huh. I en el cas de que vosaltres disposeu de tràmits que no, no és un objecte ni de passar per la TAIS ni tenen tota la col de nivell de serveis total amb, la, amb el plafó i per tant en l'OGE, doncs us tenim a disposició el tramitador genèric. Eh? És un tramitador que, bueno, que té bastantes funcionalitats, que és molt fàcil d'emprar i que també no voldria deixar la possibilitat d'oferir-ho a tots vosaltres. I a més a més que sapigueu que aquest tramitador genèric està incorporat i està integrat amb la part de gestió documental, amb una espessa que li dèiem Aresta i que és el nostre sistema de gestió documental i d'arxius, tant en fase de eh, tramitació com en fase de vigència. I per què us explico tot això? A més a més, perquè heu de saber que aquests mòduls que avui que són l'objecte del dia d'avui, en alguns casos ja estan incorporats amb aquests, eh, amb aquests tramitadors corporatius. I per tant, alguns de vosaltres segurament ja els esteu fent servir i, i no sou conscients. Penseu que esteu treballant en un aplicatiu perquè aquest aplicatiu darrere seu està treballant i està integrat amb aquests mòduls comuns de notificacions o de còpia autèntica. Mm? Per això us he volgut posar aquesta pantalla, que ja sabia, econòmica més complexa, però que ens ajudarà a ubicar-nos en, en el llarg de la presentació del dia d'avui. Ara anem a lo que nosaltres parlem, no? que serien aquestes eines eh, més concretes. També volia eh, explicar-vos que quan, eh, clar, nosaltres el que, el que oferim i posem a disposició són eines corporatives. Volia que quedés clar que les eines corporatives eh, les, les evolucionem constantment. Nosaltres, eh, com ja veieu, avui estem el dia d'avui, estem explicant tots aquests canvis, no? ens explica la RUT, els canvis que tenim amb aquesta amb aquesta normativa i, evidentment, nosaltres som responsables de poder d'incorporar els canvis amb les, eh, amb les eines que tenim. Què, què us vol dir amb això? Que vosaltres passeu a ser usuaris d'aquest producte. Des del vostre departament no heu d'estar preocupats per si s'evoluciona l'eina, si no. Eh, és una cosa que ja fem nosaltres eh, si nosaltres identifiquem constantment estem fent evolucions eh, quan tens una eina evidentment els que fem l'eina i al cap de poc temps ja, ostres, estàs començant a rodar i li falta tocar-la, li falta fer una altra cosa què vol dir? que constantment les evolucionem això sí, gràcies als usuaris, us demanem a la vostra parer, estem en constant relació sobretot amb les seves organitzacions per poder captar aquestes necessitats de canvi però corren a càrrec nostre és la nostra responsabilitat també us volia comentar que com fem aquestes eines, eh, és la nostra responsabilitat també que es facin en la màxima seguretat tecnològica i jurídica. Eh? Per tant, darrere els nostres equips sempre estem de forma coordinada, coordinant-nos amb juristes, la visió tecnològica, CETITI... Vull dir que anem tots amb un mateix paquet perquè d'aquesta manera aquestes eines puguin complir tots els requeriments que són necessaris. I a nivell de funcionalitat, doncs, eh, és evident que quan en comptes de crear una eina, crees moltes, doncs, eh, d'alguna manera les fem que, que amb una visió de que ja es puguin integrar, les fem amb alguna idea de que la una usabilitat més o més eh, homogènia. No sempre, a veure, també vull ser realista, no sempre ho tenim d'aquesta manera, però sí que la intenció és aquesta. Per tant, eh, el que us vull explicar és que les eines que avui us presentarem, aquestes tres eines, les explicarem tal com les tenim a data d'avui. Per què? Doncs perquè farem una sessió en directe. Si nosaltres estem connectats i intentarem fer una a producció, que tot funcioni, eh, ho farem a producció, metem els riscos eh, perquè estem treballant de forma fictícia, però a preproducció eh, a vegades estan inestables i hem preferit fer-ho a producció amb el dia d'avui. Um, I per tant, és que em refereixo que és el mateix que podeu fer vosaltres. És la mateixa eina, el mateix entorn el que avui farem. Exactament igual. I per tant, és el que us podeu trobar quan comenceu a fer servir el tràmit demà mateix. Però també dir-vos que estem en procés de canvi i, per tant, algunes d'elles, segurament, doncs, dintre d'uns dies, algunes ja tenen evolutius que estan a pre, uns altres eh, esten acabant de madurar aquests evolutius, aquests canvis, i segurament, doncs, si ens sentéssim aquí dintre d'uns mesos, l'eina que presentarien doncs, segurament no és la mateixa. Però forma part del, de l'habitual, forma part del, del, nostre dia a dia del, i de la nostra forma de funcionar. Bé, bueno, eh, com consumim eh, aquestes eines, aquestes eh, tres eines que avui us presentem? Doncs eh, és el que us comentava, no? Tornem amb aquell dibuix que teníem anteriorment i pot ser que vosaltres amb els vostres sistemes de gestió ja esteu fent servir aquestes eines, com us deia, pràcticament sense adonar-vos compte. Tant perquè des del vostre sistema de gestió aquell que heu fet a mida ja està integrat i hi ha, inter hi ha una intervenció de l'àrea TIC, s'ha treballat d'aquesta manera, o perquè tenim tramitadors, aquests que us comentava abans, Uh, corporatius, ja sigui la, la TAI, el TEI o el tramitador genèric, que ho hagin també integrat. Però això ho explicarem en cada cas quins casos estan integrats i quins no i, i ho anirem aclarint al llarg de la sessió. Però per fer-vos i per explicar-vos avui, eh, aquest dia el que farem és fer-lo per frontal, que és el que ho farem mitjançant l'entrada al portal d'administració electrònica, el PAE, que segurament molt de vosaltres el coneixeu, el PAE. Eh, perquè feu allà altres actuacions. Amb el PAE es fan més actuacions que no són únicament aquestes tres mòduls que avui us presentem. I què vol dir per tant, que no només es poden fer servir aquestes eines si hi ha un back office darrere o hi ha una integració darrere, eh? que seria el que seria segurament el més idoni, no? Però també pot ser que vosaltres en un moment determinat tingueu la necessitat de fer una notificació no? I de, sense que hi hagi un sistema de gestió darrere que la pugueu fer. I això és l'única forma de fer-ho mitjançant aquest frontal que avui us presentem, que és el portal d'administració electrònica. Bé, bueno. com accedim al portal d'administració electrònica? Algú ja entra al portal d'administració electrònica, no? Suposo els que esteu aquí, sí? Molt bé, perfecte. Bé, bueno, però per si a alguns queda algú que diu, bé, bueno, jo això del portal d'administració electrònica no sé com accedir-hi, doncs dir-vos que dins de, si coneixeu la nostra intranet de, de processos d'administració electrònica, aquí nosaltres tenim posat un banner que podeu accedir-hi eh? i veu, i es diu pica, no? Per això és important també que coneixem aquella transparència anterior i ens ajudeu a ubicar-nos, no? els mòduls modus, tot això, va a la pica, pues aquí jo entro i això on puc fer-ho. Eh, aleshores, ja que estem aquí a, la, a aquesta transparència i, i us dona des de la nostra intranet de processos de electrònica la possibilitat d'accedir-hi al PAE, no vull deixar passar que us convido a que també Eh, entreu a aquesta intranet perquè en aquesta intranet tenim informació. Si entreu aquí a les pestanyes aquestes que tenim de, de serveis i productes, doncs hi ha un desplegable per diferents productes que tenim i trobareu-vos doncs, la documentació vinculada a, a bueno, com a mínim, no? les que avui parlem, voleu una informació més detallada, doncs la podeu trobar aquí. Tenim descripció dels evolutius, eh, tenim documentació més tipotècnica, tècnica, eh, manuals d'usuari... Vull dir que en tot això aneu sempre eh, acompanyats. Però, clar... Eh, segurament trobareu més còmode en algun moment entrar per les vostres intranets. També que sapigueu, he posat aquí un parell d'exemples, però les vostres intranets també teniu els links. Eh? Vull dir que també eh, teniu sempre l'accés a PICA. Si encara em dieu, mira, és que encara no, no m'heu convençut Rosa per entrar al PAE, doncs entreu a l'Atri, a l'Atri també tenim uh, un, una entrada uh, per accedir a la, a la PICA i aleshores comentar-vos només que per accedir a aquest mòdul de per accedir a allò que és el portal d'administració electrònica és com les mateixes cadències que l'altre si esteu acostumats a entrar amb el certificat digital doncs podeu fer-ho i si esteu i si no doncs ja sabeu que en la paraula de pas eh, és, és suficient i aleshores aquí us presento no la, la pantalla però que no entrarem perquè precisament això ho veurem eh, quan el francès entri i ho veurem amb més detall. Bé és però vos convençut de que eh, per temes d'accés no tenim problemes. <laughs> bueno. Què més eh, tenim el mòdul digi de digitalització el mòdul de digi digitalització. Eh, com molt bé s'ha explicat la rut sempre requereix un canvi de format no hem de canviar si tenim en aquest cas un paper i aquest paper el vull transformar no? en electrònic. Què és el que faríem? Bé, bueno, doncs eh, faríem el que fem habitualment, no? Si volem digitalitzar un document que tenim en paper, doncs pues segurament, de forma intuïtiva, anirem a les nostres multifuncions que tenim, tots tenim, no?, a, a les nostres plantes, a les nostres oficines i despatxos, aquesta multifunció, posem allà el document, les donem a l'opció d'escanejar i a tots ens arriba, no?, per correu electrònic aquesta informació dins dels nostres eh, ordinadors. Bé, bueno, eh, hem escanejat en aquest cas, però no tenim una digitalització segura o conformada. D'acord? Per tenir una digitalització conformada, què hem de fer? Hem d'accedir a l'eina. A l'eina, i aquesta eina Uh, què és el que farà l'eina? O sigui, l'eina ho fa de forma automatitzada, ja veureu, perquè quan ho faci a la Francesa és un moment fer una digitalització, però uh, l'eina, una vegada que vos despugeu el document, sí que és veritat que us ha de permetre a vosaltres fer aquest acarament, perquè és una responsabilitat no? de que realment aquell document que tu tens és el mateix que surt en pantalla. I llavors, què fa l'eina? L'eina, en un milisegon, que és el moment en què nosaltres apretem aquell botó, està treballant i està incorporant una signatura, un segell d'òrgan, que aquest segell d'òrgan és el que determina que sigui un resultat d'una digitalització segura. I a més a més, què més fa? Incorpora de forma automatitzada unes metadades. D'acord? Això mateix que la Ruta ens ha explicat des d'una visió jurídica, no? És el que nosaltres hem clonat a l'eina. Exactament això mateix. Eh, quin problema, o sé sigui, quin resultat tenim? Ara veureu, però el resultat que tenim quan Tenim aquesta, hem donat ja el botó de digitalització, tenim dos productes. Tenim un que és un document, un document que és un document PDF, que és aquest document que, si vosaltres el mireu, ara el veureu, diréu, si és pràcticament visualment, seria el mateix document que hem passat per la nostra multifunció, no? Si, si el miressim així en pantalla, diríem, bueno, doncs què ha passat aquí, no? Aquest document, malgrat que visualment no ho puguem veure, està signat. Eh? Si vosaltres aneu a aquella opció de, de signatura i feu el desplegable, està signat. Amb això, a vegades, amb els departaments es dona com una certa inseguretat. No? Hem d'acostumar-nos a, a, que estem treballant en un altre moment i que el fet de que a priori no veiem que hi ha una signatura no vol dir que no existeixi d'acord? Per tant, sempre tenim aquelles opcions per poder mirar-lo amb, amb el, el, el banda esquerra, ja ho mirarem amb el francès, perquè pugueu veure aquesta, aquesta signatura. Per tant, tranquil·litat. Després, les eh, metadades. Eh, incorpora també unes metadades. Aquestes metadades... Eh, per exemple, algunes, ja les mirarem, però són, per exemple, el DNI de la persona que ha fet aquesta, aquesta digitalització, eh, determina també, eh, recupera també, un, bueno, incorpora un identificador, bueno, una sèrie de, de dades no que les podem visualitzar i que en aquest cas sí que és veritat que les tenim un altre eh, document, les tenim un XML a banda, que també, bueno, això són coses que estem, bueno, acabant de mirar, de polir la possibilitat de que estigui amunt, bueno, tot això és el que, com us dic, són eines en procés d'evolució. A data d'avui ho tenim així, mm? Que potser seria més fàcil eh, tenir-lo d'altra manera, mm, bueno, és, és forma part de tot el procés. Què més comentar-vos? Eh, Comentar-vos que, eh, com us deia, eh, la eh, seguretat tecnològica i jurídica dels, eh, de totes les eines que tenim, no? en aquest cas, bueno, us he posat una transparència només perquè sapigueu que en aquest model de digitalització eh, conformada estem seguint totes les normes eh, tècniques d'interoperabilitat i en concret la norma específica de digitalització del document, que no entrarem a explicar-la perquè fa exactament aquest dibuix de la norma tècnica és exactament el que fa i que us acabo d'explicar. Per tant, no crec que valgui la pena eh, dedicar-li més temps. Com podem consumir aquest mòdul de digitalització? Doncs pues, com us deia amb el nostre famós PAE portal de missa electrònica que ens posem amb la pantalla i farem l'actuació que és el que fa el francès. Però també us convido a que a vegades necessiteu vosaltres fer-ho de forma més massiva. Pues, aleshores no ho tenim acabat eh? per això dic que estem sempre en constant a evolució, però esperem que a finals d'aquest any, principis de l'any vinent, suposo que cap al mes de gener, ja es pugui fer servir aquest mòdul i es pugui consumir també per integració del sistema d'informació. De fet, amb el CERCAT ja estem treballant perquè es pugui consumir d'aquesta manera. I no em voldria deixar de dir que normalment quan entreu a les eines a vegades ens animem molt i Ai, vaig a fer una digitalització, no ens oblidem la gestió d'usuaris abans de fer qualsevol actuació d'aquestes necessiteu la gestió d'usuaris, necessiteu que algú us doni d'alta. Aquí us heu d'adreçar, us heu d'adreçar a les vostres àrees d'organització. Les àrees d'organització són qui us ajudaran, us ajudaran també un cop de mà amb la formació, l'eina i una mica ajuda i també us faran una mica l'acompanyament eh, i us donaran d'alta, evidentment, d'usuari. Més coses si voleu fer digitalització també us podria neguitejar el fet de que, ostres, no tinc jo, això com que ara estic en el món de la tecnologia i els certificats digitals i tot això, tot va signat, no? pues segurament necessitaré tenir jo un certificat digital d'empleat públic. No cal. No cal que tingueu cap TECAT, no cal. Necessiteu la gestió d'usuaris, no cal TECAT. Per què? Perquè sí que us hem dit que és que hi ha una assignatura. Però aquesta assignatura és un segell d'òrgan que de forma automatitzada s'incorpora, ja s'encarregaran en el moment d'implantar i que comenceu a consumir el producte de treballar, el segell d'òrgan i aquestes coses, però vosaltres com a empleat públic no necessiteu, no necessiteu res més. Vale? Tampoc preguntes també que es fan i que abans teníem necessitàvem uns escànes molt complicats, homologats i teníem una llista d'escànes, tot això també ha passat normalment hem d'estar tranquils que amb els escàners que tenim a la Generalitat amb les nostres oficines funcionen no necessitem cap cosa més estranya en principi sempre pot haver-hi un cas atípic però en principi amb aquestes que feu servir amb el vostre dia a dia podeu fer aquesta primera digitalització que encara no és segura ni conformada em, em preguntava en l'última sessió que vaig fer el tema del peSI, i per això amb aquesta l'hem afegit Ara per ara, el pes màxim de documents a conformar és de 50 megas. Ho dic també perquè ens fem la idea de què estem parlant. Si estem parlant d'un conjunt de plànols i si estem parlant ja d'una altra dimensió, doncs potser aquesta no és l'eina. Eh? Eh, alternativa, bueno, pues data d'avui tampoc ho tenim. Però sí que ho hauríem de donar-li més voltes. Sí que necessit... Però que en el dia a dia, pels documents que nosaltres tenim, a, a... que escanegem alguna resolució o un document eh, del nostre dia a dia, en principi no heu de tenir problemes pel tema del PES. Després insistir que la digitalització, evidentment es fa la digitalització i tenim un, eh, que tenim un, un lloc no, on està dipositada aquesta digitalització. Però el que sí que us vull eh, insistir molt és que aquí no és un repositori on s'han de deixar els documents. No forma part del, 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 del nostre, no és un gestor documental ni molt menys. Aquí és simplement, vosaltres heu de fer la digitalització i en aquest cas el que hauríeu de fer és baixar-vos això segons els vostres criteris eh, arxivístics, les recomanacions que teniu del JTM, heu de baixar-vos aquesta informació. Els dos arxius que tenim, tant el que forma part del propi digitalització com l'XML, el, el els heu de baixar al vostre sistema de gestió, a la unitat de xarxa, on sigui, amb els criteris que del vostre departament us hagin donat però sobretot no penseu que ah, aquesta digitalització i aquelles evidències les tinc allà perquè hi ha una eina que me les ha guardat. Dintre de dos anys vaig a veure si està allà. No, no és aquesta la idea. I això hem de tenir-ho molt clar i amb això eh, insistim molt. Mm? Bé, i com que ja crec que passem ara que el francès ens faci una, una digitalització, no? Farem, passarem, a, a, ara veurem en producció al PAE perquè aquells que no esteu familiaritzats, i aleshores el que farem és digitalitzarem hem intentat fer un cas fictici no però bueno hem agafat uh, uh, una denúncia que com que la RUT és així hem posat una denúncia en nom de la rut però la rut que és molt mira que ens diu l'administració electrònica i ens ha passat en paper. Què hem de fer aquí el funcionari. Pues clar a l'empleat públic no ha de digitalitzar ha de forma segura aquesta aquesta denúncia. Bé bueno, doncs se si sent a mi em toca el paper de funcionari, no? I és la, la darrera part, entraré en el mòdul i ja veureu que és un mòdul molt senzill, eh? Vull dir, probablement la, si la ruta s'ha estat mitja hora i la, la Rosa mitja hora més, jo en cinc minuts en tindré prou. M'imagino que després, després, tot i que sigui la part més pràctica, veureu que és la part més ràpida. Entenc que després hi haurà dubtes i potser serà la, la part més profitosa. Eh, jo entraré a la pica, per entrar a la PICA, com ja us han dit, hauríeu d'entrar amb les vostres credencials d'Atri. He entrat abans. La majoria d'aquí, bueno, abans... Eh, S'ha preguntat si algú havia entrat a la PICA i he vist moltes cares que deien que sí, per tant, tot el que veiem ara en bona part ja ho coneixeu. Sí, he entrat amb el Crom. No, no, demanen que ho expliquis tot, és eh, francès. Perdona? Que hi ha gent que no ha entrat mai. Eh. Gent que no ha entrat mai. No entra mai. Ah, bueno, sí, sí, explica, explica. Molta gent. Bueno, en tot explica, cas, he hi ha entrat amb les credencials d'Atri, bueno, la, hi ha la, el link a la pica, que ja us ho ha dit la Rosa, que hi podeu accedir de diverses maneres, ja, des de la pàgina del departament, d'Atri, etc. Són les credencials que tenim d'Atri, i ha entrat amb aquestes credencials, entreu en el portal PAE, i bueno, s'ofereix bueno, diverses opcions, hi ha aquest link de preguntes freqüents, això també a vegades ho expliquem, no? això va directament a l'IPAE, a l'intranet la, de, de l'IPAE, i és interessant, no? hi ha una relació de fax de tots els mòduls i de totes les eines que d'alguna manera promocionem, venem, com li vulguis dir. No? Hi ha una part d'administració que no us afecta, i hi ha la part, potser, els dos, els dos, els dos mòduls d'interoperabilitat, si feu consultes de, de, com deia abans també la Rosa, de l'Agència Tributària, etcètera, d'intera i després tot el tema de mòduls comuns. Aquí hi ha tots els mòduls, que avui n'explicarem tres. No? Hi ha les notificacions, digitalització, consulta CSV, la còpia autèntica i altres mòduls que, bueno, que en altres sessions probablement no us explicarem. No? I una pàgina d'inici, que no hi entraré, que podríem dir que hi ha els links més habituals, que es consideren més habituals per accedir. Que quan entreu, de fet, generalment, us donarà la, la pàgina aquesta d'accessos ràpids. I entrant directament amb en el mòdul de, de digitalització, aniríem a bueno, aquesta, aquest, aquest menú, entraria en la digitalització, és aquest mòdul, i si tot va bé, eh, després de l'ha passat, ara m'està redirigint, em surt una altra pantalleta amb un accés directe ràpid a generar una digitalització i a descarregar la digitalització. Si l'haguessin fet la digitalització volem que genera un identificador si sí, bueno, de... hi ha un repositori temporal que aproximadament durant un any tens les digitalitzacions en aquest repositori, te'l podries descarregar introduint, com ja veurem després, a aquest identificador. A l'esquerra també hi ha una sèrie de submenús que són els mateixos. Jo en tinc... Jo en tinc se'n veu algun més perquè sóc administrador funcional, però bueno, ja generar la digitalització és el mateix, descarregar la digitalització ho tindries aquí, i una consulta de digitalitzacions i un parell que tinc jo que són d'administradors del sistema. Eh? Per generar una digitalització, accederies a la, a la, al link de generar digitalització i ja veureu que és molt senzill. Jo us deia abans que aquest mòdul realment és, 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 és immediat. No? És anar a seleccionar el document PDF, bueno, aquest document que he portat, no? que abans, que hem passat amb una multifunció i l'hem generat amb una imatge que no és un document electrònic en aquest moment, sinó que és una imatge digital, i és seleccionar aquest document. No? farem això, anirem a seleccionar, més o menys no té cap, el tenim aquí ja preparat, aquesta, aquest document PDF, l'obriríem, i ara ve el procés que també us estava explicant abans la Rosa, que també ha explicat abans la, la Ruth, i per tercera vegada us torno a repetir, no? Eh, el mòdul eh, us obre un visor, un visor. La idea és que vosaltres en aquest moment, el funcionari, no? tindria, bueno, tindria la, el document original i faria el que dèiem abans, la compulsa. No? Aniria observant aquest document si realment aquesta imatge es correspon a l'original. Eh? Això és senzillament un visor que utilitza tant el mòdul de digitalització com veurem després altres mòduls que també estan utilitzant. Eh? Se suposa que el que estem veient és correcte, que se suposa que el que estem veient coincideix amb la, amb la imatge, amb el PDF, amb la imatge que tenim a, en paper, i acabem decidint que podem passar a la segona fase, que és fer la digitalització segura, que seria el moment on aquest document, aquesta imatge, eh, s'assigna amb un sesell d'òrgan. Sí, no, espera, en tot cas... Doncs, ara seria la... Primer, aquí, i et sortiria la... Què fa ara? T'està eh, inserint, et crea aquesta, ja, aquest nou document, i ja és un document electrònic, signat electrònicament per sesell d'òrgan et genera també les metadades, deia abans la Rosa, bueno, genera un document XML amb un conjunt de metadades, que són una sèrie, bueno, ja, ara hi entrarem també. Per descarregar les metadades, ho tenim aquí a dalt a la dreta, seria aquest link, i descarregaríeu les metadades, es veu aquí a l'esquerra baix, és un document en format XML. I, bueno, i aquest document i aquest, aquest altre identificador seria l'identificador que podríem usar després per accedir a aquest document. I per fer una prova agafaré aquest identificador i aniré per exemple a descarregar la digitalització. De fet la podria descarregar d'aquí directament. Agafo el document i me'l guardo a l'arxiu, a la carpeta que consideri. Però si se suposa que han passat un parell de dies i volem descarregar aquest document, conservem aquesta, aquest identificador i accediríem a l'opció de descarregar digitalització, que simplement has d'introduir aquest identificador. Cercaria això i trobaríem el mateix document. Més coses, eh? i ja amb això acabo. Consulta de les digitalitzacions realitzades. Sortia, és una altra opció que té el mòdul. que podria, bueno, En el vostre cas, en el meu cas no, no, però en el vostre cas, us sortirà eh, ja per defecte a l'òrgan en el que esteu vosaltres, eh, que pertanyeu a vosaltres. Eh? És a dir, no podeu mirar totes les digitalitzacions, ni, eh, només les vostres. Eh? faríeu aquí, jo estic a, hauria d'entrar a governació, en aquest cas perquè he accedit com a governació. Sí, sí és que és a governació, administracions públiques, les meves, podria accedir aquí, cercar, i tindria aquesta, bueno, és aquest document. Pots clicar i el tornes a visualitzar, eh? I jo, en principi, el mòdul de digitalització és tan senzill com això. Passo la paraula. Sí, sí. Bueno, hem vist el molt digitalització com que ja veieu que és molt fàcil d'utilitzar. Aquí no, no, hi ha, o sigui, no hi ha cap opció no, de que, de que el ciutadà intervingui, per tant, hem fet el rol únicament d'empleat de, públic. I aleshores, ara us expliquem el mòdul de còpia autèntica. El mòdul de còpia autèntica, bueno, el concepte de còpia autèntica, tot això jo crec que ja ho ha explicat la Ruth, eh, no insistirem. Aleshores, el que sí que a l'hora de nosaltres plantejar-nos d'un mòdul de còpia autèntica, pot ser que tinguem dues possibilitats: o que tinguem un document electrònic que ja sigui eh, creat en electrònic, no, i que està signat a més a més, o que aquest document electrònic és just això que hem fet ara, no, que és resultat d'una digitalització conformada, que també va signat, perquè acabem de de comentar que el signa de forma automatitzada, no? però està signat per, per, pel mòdul. Per tant, tenim aquest document electrònic signat, el pujarem al, al mòdul, ara veurem exactament què és el que incorporem, què és o que no, i el resultat final que tindrem en aquest cas sí que és un únic document. Aquest document en el que aquesta còpia autèntica, el que és el document inicial ha quedat doncs, reduït, ara ens ho ensenyarà el francès, i incorpora una sèrie de metadades entre elles, hem posat aquí com destacada la del CCB, que ara, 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 us explicarem exactament en què consisteix. I, a més a més, la gràcia que té aquesta, uh, aquesta document electrònic, còpia autèntica, és que pots fer N impressions d'aquesta còpia autèntica electrònica en les repercussions que té. Ara, ara ho expliquem. Bé, bueno, doncs, eh, uh, el mòdul de de còpia autèntica com us deia el primer que fa és que comprova que el document està signat o sigui si en, en comptes d'haver posat aquí a pujar el mòdul a, a aquest document fruit de la digitalització segura que, que hem fet pugem per exemple a l'anterior aquell que només ha passat per la nostra a, màquina multifunció ens avisaria, ens diria, això no va. Per tant, aquesta comprovació sempre la fa. Ho dic perquè una altra cosa és que tot el que estigui signat passarà, evidentment. Això és un tema responsabilitat vostre, però sí que hi ha aquest primer filtre que us ho fa de forma eh, automatitzada. Després, eh, com us deia, el mateix eh, document incorpora les metades, el mateix PDF. Per tant, a efectes vostres és gràfic, no? perquè tu visualitzes Allà, totes les metades que té la, la còpia autèntica és molt diferent que la digitalització. Després, eh, una de les coses també que és interessant és que eh, podeu identificar l'òrgan que genera aquesta còpia. Ja ho veureu després que en un lateral, però sí que si és la Direcció General de Modernització i Innovació d'Administració, com és la de GEMIA, doncs, podíem parametritzar-lo perquè això sortís perquè sortís el nostre logo. Vull dir que podem fer una sèrie d'adaptacions a no? les llistes que tinguem nosaltres a l'hora de fer aquesta uh, còpia autèntica. Després eh, què és el que I una altra cosa és que es visualitzen altres dades que van de forma automatitzada no? la data en la que s'ha fet que ens ho explicarà després el francès la durada d'aquesta uh, còpia autèntica tot això també sortirà i ho visualitzarem. Aquesta còpia autèntica tenim la possibilitat de que vagi signada amb, amb segell d'òrgan. És eh? una de les coses també que quan es configura eh, pues, optar per tenir un tipus de segell d'òrgan transversal o el propi de la Generalitat però tot això no s'ha de preocupar perquè bueno, són coses que ja es fan de forma habitual. Només vull que sapigueu que, bueno, doncs que en aquest cas eh, hi ha la possibilitat de que tingui eh, aquest segell d'òrgan que també bueno, estem també en evolutius respecte d'aquest tema en el que si, és, eh, si la còpia de ser una durada inferior a tres anys donarem l'opció a que pugueu utilitzar aquest segel o no fer-lo servir. Però bueno, són coses d'evolutius que en tot cas en el moment en el que estiguin implantats ja us ho acabaríem d'explicar. De, Aleshores, què és el que incorporen? O sigui, per d'alguna manera, la, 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 la cosa o la, la guinda no? estrella d'una còpia autèntica és el CSV. És el codi segur de verificació. Què és el codi segur de verificació? El codi segur de verificació simplement és un codi, eh? una combinació de lletres i números força gran, de 32 dígits, i què, I què és aquest codi? Aquest codi ja ens ho ha apuntat la RUT, però en realitat és una referència unívoca, o sigui, perquè és exactament exclusiu per aquell document que es permet localitzar aquesta, uh, aquesta còpia autèntica. Es permet localitzar, identificar-la, o sigui, localitzar-lo, accedir-hi a aquesta còpia. No? I aquesta és la gràcia que té el Codi Segur de Verificació. El que passa que és per què vull accedir jo a aquesta còpia autèntica? Doncs vull accedir perquè necessito verificar l'autenticitat d'aquesta còpia en paper. Hem dit que, aquesta, que del, de la, del document còpia electrònica, còpia autèntica electrònica, podem fer diferents eh, impressions. I, llavors jo puc tenir aquesta impressió a la mà i, i voldré saber si algú que m'ha passat aquesta impressió a la mà d una còpia, que diu que és una còpia autèntica me la manipula pel camí. No? Jo necessito comprovar això. Quina forma tinc de comprovar-lo? Doncs l'única forma que tinc de comprovar-lo és accedint a la seu electrònica, que després aquí sí que farem la part pràctica, accedem a la seu electrònica, si jo conec el CSV, ja està, poso allà el meu CSV i visualitzaré el que és no l'original inicial abans de fer la còpia autèntica, sinó la còpia autèntica, com atalem les metadades i tot això el que nosaltres eh, visualitzarem. I ja veurem, a més a més, que, va, o sigui, que si té diferents fulls, eh, està aquest codi de seguretat de verificació, ho posem als diferents fulls que integrin el document, i això eh, després ho, ho veurem. Dir-vos també que el, totes, totes, totes les còpies autèntiques porten CCB i que el CCB constitueix també una signatura electrònica, ho dic perquè també ho tinguem present de que sempre va signar a més a més, sempre amb un CCV que és en la, que és una, una signatura eh, electrònica. Passem, eh, coses que també us vull comentar. Ja sabeu, eh, aquí ho farem ràpid, que podeu fer servir o eh, consumir la, la còpia autèntica, molt de còpia autèntica, pel, per portal d'administració electrònica que està a la vostra disposició per si els vostres sistemes d'informació considereu que voleu fer-los servir d'una forma massiva, d'una forma més automatitzada, doncs escolta, si aquí, o sigui, si n'hi ha a perfils TIC, sabeu que eh, doncs ja faríem la reunió, ja faríem de la manera perquè es pugui fer aquestes integracions de forma fàcil via PICA, però que teniu aquesta possibilitat de consumir-lo també de forma automatitzada, que no es quedem amb la idea de que per ara estem en un frontal, només és aquesta la solució de consum, es pot consumir també de forma automatitzada. I dir-vos també que us és i us he posat abans aquella transparència perquè ara cobra tenir té més sentit no això. Uh, sabem que o que sapigueu que si vosaltres eh, us esteu proposant fer servir el tramitadogenic o ja esteu o ja l'esteu fent servir uh, en aquest cas ja podeu fer la còpia autèntica sense sortir del mateix uh, del mateix tramitador genèric, esteu el genèric i des d'allà mateix teniu la necessitat de fer una a còpia autèntica i allà ja està, bueno, està l'opció i tal per fer-ho sense sortir de l'aplicació. Per tant, us serà més fàcil perquè no heu de sortir de la vostra sistema, anar a un frontal, sinó que des d'una mateixa pantalla ja ho podeu fer. El mateix cas teníem amb el TEI i també amb la, amb la TAIS. Eh? I també que, bueno, eh, que sapigueu també que des d'Atenció Ciutadana també s'està treballant perquè tot el tema del CERCAT tot això també es pugui integrar amb el tema de, del mòdul de còpia autèntica. Igual que us deia abans, sobretot eh, no s'oblida de la gestió d'usuaris i bueno, tal com ens ha apuntat la RUT el 2018, però això ho deixem més per endavant, eh, caldrà aquesta habilitació prèvia per generar les còpies autèntiques, s'haurà de crear tot aquest registre de funcions i habilitats, però només està apuntat perquè és un tema que serà eh, del, del 2018. Quant temps podem nosaltres a data d'avui eh, guardar aquestes a còpies autèntiques o tenim aquestes còpies autèntiques? Doncs a data d'avui podem eh, disposar o recuperar una còpia autèntica durant tres anys. Mm? Què vol dir que podem guardar aquesta còpia autèntica? Vol dir que, com us hem dit, podeu, podeu posar a disposició de la seu electrònica perquè pugui accedir a un tercer durant un període de tres anys. També dir-vos que això ho tenim en procés de revisió, eh? que volem donar-li forma i que segurament doncs, pues, eh, allargarem aquest termini, però ara, per ara, si entreu avui, aquesta és la durada en la que podeu tenir. Vol dir que està accessible, insisteixo, no vol dir que sigui el vostre gestor documental i que estigueu tranquils de que aquí ja teniu aquesta còpia autèntica i la teniu guardada amb els criteris, no és aquest el cas, d'acord? I, bueno, jo crec que passem, sí, com que ja anem una mica si us ho fem la còpia sí, no, autèntica, autèntica i fem una còpia autèntica sí, sí. que... Aleshores, el francès ara està es una còpia autèntica hmm. d'una resolució, perquè aquesta, la, la Ruta ha anat a menjar un restaurant i alguna cosa no li ha sentat bé, i aleshores eh, vol saber si eh, el restaurant, que és de la meva propietat, eh, ha de ser sancionat o no s'ha sancionat. Bueno. No? I aleshores, d'alguna manera, hem tingut la necessitat d'aquesta resolució, hmm. no? fer aquesta uh, còpia autèntica, que és el que ara ens ensenya el oh, no, francès a... com fa aquesta, com aquest rosa, procés. Rosa, Ara us faré una còpia autèntica de forma molt similar a amb el mòdul de digitalització quan accediu al mòdul de còpia autèntica <coughs> també teniu un parell de, de links que us presenten ja per generar la còpia autèntica sí, sí, no? o per fer la verificació del document i a l'esquerra també teniu una sèrie de links que es repeteixen, es dupliquen i afegeixen els links de, de consulta de les còpies autèntiques. Per generar una còpia autèntica entrarem en l'opció... <coughs> Aquí, igual que hem fet abans, hem de seleccionar el document. Aquí hi ha la diferència, el document que està seleccionant és un document que ha d'estar signat, és un document electrònic. Generalment hi ha dos, hi han dos, dos, dos botonets. Això és per si a vegades, els, per exemple, en el cas del Word, la signatura no està incorporada en el document. En el PDF la signatura mateixa està incorporada en el document i no seria necessari. No? Agafaré el PDF, agafaré, per exemple, la resolució signada, si fos un document Word, ara hauria d'agafar la signatura, hauria d'incorporar la signatura. Eh, els altres paràmetres que tenim, bueno, ja tenim seleccionat que sigui una còpia autèntica, aquí et permet eh, seleccionar que només sigui accessible pel funcionari. O sigui, hi ha dues opcions, per defecte és accessible pel ciutadà, el lògic és que sigui accessible en principi pel ciutadà, no? Tenim aquest, aquesta altra opció que ens permet, amb un límit de 3 anys, eh, indicar la caducitat de la còpia autèntica podries indicar, bueno, aquí pots indicar per anys, per mesos o per dies, per defecte ho tenim per tres anys. I l'òrgan peticionari, que genera la còpia autèntica. Per defecte sempre hi ha la Generalitat de Catalunya, o si ja veureu sortir la Generalitat, o a l'organisme al que pertanyeu a vosaltres. En el meu cas, governació, en sortiria una còpia autèntica de governació. Totes aquestes dades, al principi, ja estan. Quan sol·liciteu l'accés al servei, es configuren totes aquestes dades per defecte un cop tenint seleccionat tot això, és tan senzill com crear la còpia autèntica. Aquí, òbviament, no hi ha un procés de carament com hi havia amb la digitalització. Creem la còpia autèntica, ara ens, a, ara ens sortirà. I és això, és, aquest, és aquesta imatge. És el mateix visor que heu vist abans. Hi ha un identificador a dalt. Aquí li posem codi CSV, que és el que normativament està regulat. Abans ficaven per la digitalització. Senzillament era un identificador però era la mateixa eh? és una és aquest. Aquesta ristra de 32 dígits i com veieu aquí la diferència potser amb la abans és que el document original està reduït eh? és eh, hi ha una reducció en principi d'un 15 cent que és configurable eh? aquest seria el document. Ara el que hauríem de fer bueno, com deia la Rosa és baixar el document i aquest document l'hauríem d'arxivar. Bueno, bueno, jo el ficaré ara a l'escriptori per exemple. I hauríem de bueno, situar la carpeta i fer la gestió documental que, que fos necessària. Més coses que us volia comentar aquí. Uh, per consultar aquest document uh, hauríem d'anar a l'opció de verificar el document. Diríem en aquesta opció introduiríem el CCV que és aquest codi de 32 dígits i el que ens fa és anar directament a aquest document una altra vegada. Uh, tindrem el, en aquest cas com que li hem donat una validesa de tres anys durant tres anys en el repositori estarà aquest document el mateix. Eh? En el cas de, de les còpies autèntiques hi ha una opció, aquesta és l'opció de, de generar una còpia autèntica sincrona. En el moment està generant la còpia autèntica. Hi ha una altra opció que ens permet que aquí una miqueta, hem posat còpies massives, generar còpies massives, que és que que, seria en aquest cas que et permet generar més, més còpies massives eh, fins a un màxim de 10 còpies. O sigui, podem fer packs de deu còpies en deu còpies. El que té això és que no és una generació de, de documents síncrona, sinó que s'envia i l'endemà tindríeu aquests packs de còpies autèntiques. No? Seria anar afegint el mateix, aniríem seleccionant els documents, no, no tocaré res i aniríem afegint el document. Eh? Aquí fins a un màxim de 10 i quan ho acabéssim bueno, generaríem el mateix, crearíem aquest document i això envia una petició. És una petició que ha estat enviada, et dona un codi d'identificació d'aquesta petició i pots anar a l'opció de consultes a consultar aquestes peticions. Consultar les còpies, com abans amb les digitalitzacions. Eh? Entraríem en una pantalleta de consultar còpies, que evidentment en el vostre cas us sortirà al vostre departament i restringit a les vostres còpies, que les seleccionaríeu. Eh? En el meu cas bueno, entraria al departament de governació, i aniria a cercar les còpies que hagi fet en el meu cas, que seria que no. N'hi ha diverses. Evidentment, entraries a qualsevol link d'aquests i podries visualitzar la còpia autèntica. I aquí és aquest cas, eh? Aquí el que us deia ja, suposo que es veu bastant, aquí en les metadades, la diferència de la digitalització que creava un document, un XML a banda, aquí les metadades estan incrustades en el document. Crec que hi ha una interferència de... No sé, però és que no hem picat jo. Hi ha una interferència, bueno. Què us anava a dir? Per exemple, en aquesta... En, aquesta, en aquest cas, en aquest requadre és on hi ha el document original, les metadades que us deia la Rosa estan en aquesta, en aquesta caixeta on s'identifica per una banda el, el CCV, que és tota aquesta resta de documents, també s'hi pot accedir a través d'un codi de barres o un codi QR. Aquí està identificant les, qui ha signat el document electrònic original, és a dir, això és una còpia autèntica d'un document original en format electrònic qui l'ha signat o se sortiria aquí. I aquí et sortiran les metadades de les dates, quan s'ha signat el document i la data de caducitat del document. I de metadades, bueno, a banda d'això, t'identifica la plantilla a l'òrgan que ha generat la còpia autèntica. Tant ho identifica amb un logo, com aquí a l'esquerra, bueno, surt la, la definició de, de l'òrgan i quan no cas ja... Sí, ja està. Ah, ja I ara, ja. Ara, a, I ara el cas de que... Jo, per exemple, a, en aquest cas, el, des de l'administració s'ha fet una resolució no?, en la que s'arxiva l'expedient. No? Per tant, jo com a propietari m, tinc aquesta constància. Ja, ja després ja entrarem com m'ha arribat això. No? Però sí que jo, per exemple, puc fer una sèrie d'impressions perquè m'interessa que algú mm. que estigui interessat, un client o el que sigui, sí pugui veure-ho. I un tercer, en aquest cas, que és el que faria un tercer, si té un document paper, una impressió d'aquesta còpia, el que faria simplement és que és super fàcil ja veureu, que si entrem... Eh... Sí, espera, tanca això. Entrem això, ja veiem això, que entra amb el crom. Entra amb el crom. Entra no? amb el crom. Està una petita, molt sentit. Ja està. Entrarem a seu, posa pues seu... Entrarem a la seu, a seu gencat, Sí, posa el seu gencat. Va, vale, explica-m'ho. Vale, seu gencat. Hi ha la seu electrònica. Entre la seu electrònica, aquí a la dreta, veieu que està verificació de documentos. No. Perquè és en castellà, no? Sí. Bueno, coses de la vida, eh? eh? I aleshores, aquí hi ha el servei de verificació de documents mediante codi segur de verificació. I aquí simplement el que hauríem de fer és que aquesta pantalla és la mateixa que té l'empleat públic que és la mateixa exactament la mateixa que us ha presentat el francès. Per tant com a com a ciutadà també és superfàcil aquí posaria aquest codi aquest aquesta combinació de 32 dígits ho posaria i el que visualitzaria seria exactament igual que el que eh, ha visualitzat el francès. Per tant crec que no val la pena repetir-lo eh? i per part nostra d'aquests dos mòduls eh, que hem comentat amb, el, aquest, amb aquest primer bloc de digitalització de còpia autèntica per nosaltres hauria